Benvinguts a la Fundació Joan Brossa. Aquest curs 2020-2021 la Fundació ha preparat una oferta educativa flexible i adaptada a totes les necessitats. Descobriu-les. La Fundació disposa de totes les mesures de seguretat i d'higiene per vetllar per la salut dels vostres alumnes. Els nostres educadors han signat una declaració responsable i demanem a tots els centres educatius amb els quals treballem que facin el mateix. La cultura és segura. Les nostres rutes literàries són concebudes d'una forma molt interactiva i hem dissenyat uns materials manipulatius que permeten penetrar a l'univers creatiu de Joan Brossa. Aquestes activitats s'adrecen a tots els nivells i ens adaptem a les vostres necessitats. També col·laborem amb equipaments culturals com la Filmoteca de Catalunya i amb ells us oferim el taller creatiu La Mirada Creadora. Gabinet Brossa és un projecte de la Fundació Joan Brossa que obre a joves creadors i a creadors de la ciutat i creadores de la ciutat de Barcelona l'oportunitat d'entrar en diàleg amb l'obra de Joan Brossa. El projecte Ganivet és un projecte que està a mig camí de l'escultura i la performance, que tingués el paper d'escenari volador, d'escenari titella, d'escenari intèrpret. El projecte de mediació que fem al voltant de la peça de Ganivet de Laia Estruch es diu Ganivet Gabinet, que és un projecte per a adolescents en el que treballa el cos, la performance, el ritme, la partitura i la veu. Les cadenes poètiques en moviment són una iniciativa de caràcter itinerant amb 5 propostes diferents adreçades a tots els nivells educatius i concebudes per 5 creadors. Laura Alcalà, Anna Dot, Laura Llanelli, Carles Rabassa i Maria Sevilla. Aquestes 5 capses viatjaran pels centres que ho sol·licitin i aniran creixent a mesura que els alumnes despleguin les dinàmiques que proposen els creadors. Més enllà de totes aquestes propostes, el nostre servei educatiu sempre és al vostre costat. Consulteu totes les novetats al nostre web i no dubteu a contactar-nos per a qualsevol petició.